Benvinguts a casa! Som el Solsonès, jo sóc en Marc Casabosch i ja fa molts anys que vaig descobrir que hi ha dos llocs molt importants a la nostra llar. L'un és la cuina i l'altre és l'hort. Avui no et parlaré de gallines, però sí d'una cosa on elles hi tenen molt a veure, que és la fertilitat de la terra. Avui m'agradaria traslladar-te la idea general de com preparar la terra per tenir una feixa fèrtil. Per parlar del que seria la fertilitat de la terra i preparar aquesta feixa fèrtil, el que farem és tot el procés, des de l'inici fins a la fi, per deixar un espai de cultiu preparat per quan arribi, en aquest cas, l'hort d'estiu, tenir-lo a punt per trasplantar tots els cultius que vindran. Primer pas, comencem. Aquí tindríem el que en aquest cas per mi és un espai de cultiu que ha passat 4 anys de rotació i necessita la nostra intervenció, però podria ser el teu espai de cultiu si és un tros, per exemple, que no has cultivat mai, d'acord? Què fem? De què va això? Doncs això va d'agafar la forca de doble mànec i airejar, és a dir, descompactar una mica, esponjar la terra i airejar. Mai voltejar. Voltejar voldria dir agafar la terra que tens a baix i posar-la a dalt. Això no ens interessa gens ni mica, perquè el que volem és mantenir el que seria l'entrepà de la terra en el seu estat, perquè la vida en realitat està a la primera capa, la més superficial. Per tant, aquí en aquest cas, la forca de doble mànec ens va de meravella perquè podem treballar en profunditat, però airegem sense voltejar i traiem. I anem fent tot això en tot el que seria l'espai de cultiu. En aquest cas farem una feixa, doncs deixarem tota la feixa airejada i esponjada. Ara ens ha quedat el que seria tota l'herba, totes les herbes que hi havia en aquest espai de cultiu, podem fer diverses coses. Nosaltres el que fem és donar totes aquestes herbes a les gallines, però tenir en compte que habitualment no en traiem d'herba, ens agrada l'hort amb herba, de fet d'herba quanta més n'hi ha millor. Però en aquest cas, què és? Quan comencem el cicle de cultiu i quan comencem el cicle de rotacions i quan comencem, diguem-ne, tot el procés en una feixa, llavors sí que intentem partir de zero. Per tant, deixarem tot aquest espai, en aquest cas, preparat per cultivar sense herbes que les donarem de menjar a les gallines. Això ja ho tenim. Quin era el proper pas? Tenim tota l'herba treta, tenim tot molt net, que en diuen els agricultors, allò de forma casolana, que en realitat no és net, simplement és que no hi ha herba. Llavors ara ja tenim la terra esponjada i el que fem és passar una mica al cultivador per acabar, diguem-ne, d'amorosir una mica el que seria el sòl. La idea de tenir unes feixes, siguin com siguin, poden ser allargassades, poden ser en espiral, poden ser com siguin, però és que tinguem uns camins que són de pas fix any rere any, és a dir, si l'hort el cultivarem 30 anys, doncs que els 30 anys trepitgem sobre el mateix punt, i que siguin feixes, que siguin espais de cultiu que ens permetin no haver-los de trepitjar mai pel tema de l'esponjositat de la terra i alhora que ens permetin arribar al centre de la feixa de cultiu sense haver-hi de posar un peu. Per tant, en aquest cas, des d'aquest camí arribem al mig i des de l'altre camí arribem també al mig per l'altra banda. D'aquí una mica el raonament del per què fem una feixa d'aquesta manera. I com que nosaltres, a més, tenim reg gota a gota, ens va molt bé el fet que sigui allargassada. Molt bé, ara entrem al penúltim pas, que ja és un pas en què es tracta d'alimentar la terra, aquest concepte que és molt important. No alimentem les plantes, sinó alimentem la terra. Jo, en aquest cas, el que faig és més que fer compost, perquè no ens és pràctic, a nosaltres al tenir les gallines, el que fem és anar recollint tot el que seria el llit de les gallines cada 3-4 dies, que és palla i els excrements, el fem, i el anem acumulant, d'acord? Apliquem en superfície, Si vosaltres feu compost, doncs vindria a ser això. La qüestió és que això és la part, diguem-ne, de l'aliment, de l'adob, d'acord? Darrer pas de l'aventura de la feixa. Ara és l'hora d'aplicar la cobertura, el que en diem encoixinat o el que també se'n pot dir mulching. Quina és la funció de l'encoixinat? Un altre cop alimentar la terra, aportar matèria orgànica que s'anirà descomposant de mica en mica, ajudar a mantenir la humitat, també ajudar a que s'activi una mica la vida al que seria el sòl, a la dinàmica del sòl, i també molt important ajudar
a que neixin menys herbes espontànies, és a dir, a mantenir l'hort lliure d'herbes competidores durant més temps sense haver, evidentment, d'haver aplicat cap tipus de tractament agressiu. Per tant, ara, en aquest cas, nosaltres, a mi m'agrada fer servir l'encoixinat de fullaraca d'alzina i lledoner perquè el tenim aquí al costat de l'hort, però tant pots fer servir palla, més palla per encoixinar en lloc de fullaraca, o fullaraca d'algun altre tipus d'arbre o de planta, o la mateixa herba, si seguem herba, per exemple, i és una herba que no té llavors, també la podem fer servir per encoixinar les feixes. Els dos únics elements que valdria la pena evitar és, d'una banda, la fullaraca de pi, les acícules del pi perquè acidifiquen, i de l'altra la fullaraca de faig. Si és per fruits vermells, maduixes, nabius, gerds, tot això pot anar molt bé, però per la majoria de cultius de l'hort també acidifica massa el sòl. Amb aquestes excepcions, doncs, la resta d'elements ens poden anar bé per encoixinar. L'important és que hi hagi aquesta cobertura. Per tant, ho apliquem, ho repartim molt bé perquè hi hagi un bon gruix ben bé a tot l'espai de potencial de cultiu. Doncs això ja ho tindríem. Tenim tota la feixa coberta, en aquest cas, de fullaraca, tot l'encoixinat aplicat, però és més important el com que el què, d'acord? Aquí, en aquest cas, s'ha fet servir el que s'ha fet servir perquè en disposem a prop de casa. És important que tu observis el teu entorn i vegis realment de què pots disposar. No té sentit fer servir palla, potser si vius a alta muntanya o al centre de Barcelona. Dit això, el concepte, és a dir, aquí alimentem la terra, no alimentem les plantes, d'acord? Alimentar la terra, què vol dir? Doncs que és intentar imitar el que representa la dinàmica d'un bosc. I més enllà d'això, també tenir molt clar que la terra, que moltes vegades la gent em diu «Ostres, però aquí tens molta sort, que tens una terra molt bona». Dius «No, aquesta terra l'hem fet». La terra l'has de fer. Per tant, mica en mica, en funció de la pràctica que vagis aplicant a cada lloc, aquella terra, al cap dels anys, acabarà sent una cosa o en serà una altra. I com que el món de la fertilitat del sòl és un univers per explorar, et recomano molt que segueixis de prop totes les formacions que fan a l'Espai de Recursos Agroecològics de Manresa. Tenen molt per ensenyar-te.